Molt bones, soc el Pol Macurí, un esportista paralímpic amb esquí de fons i curses de muntanya. Al segon trimestre, la Marta em va proposar de vindre un dia i compartir amb tots vosaltres les meves vivències. Però amb tot això del coronavirus no serà possible, però sí que em va comentar que havíeu començat a parlar i a treballar sobre el meu projecte i que teniu les preguntes per fer-me, i ara estaré encantat de poder-les contestar, ja que me les va fer arribar per correus i vam trobar la solució de poder-vos enviar un vídeo contestant les preguntes i poder-ho compartir amb tots vosaltres. Les persones que més m'han ajudat en la meva vida quotidiana, sincerament, han sigut els meus pares, tant mon pare com ma mare i mon germà, la família, ja que han sigut qui han estat amb mi al 100% i m'han ajudat a créixer i a poder desenvolupar els meus somnis. I la qüestió és buscar recursos, és buscar solucions, i jo sempre ho dic, el que a mi em pot anar bé, potser amb una altra persona que té un altre tipus de discapacitat o una discapacitat molt semblant, les meves adaptacions no hi són adequades, ja sigui perquè li poden fer mal, ja sigui perquè no se sent a gust, i una miqueta cada persona s'ha de buscar els seus recursos per poder desenvolupar la vida quotidiana molt millor. Ara ha arribat un punt que jo em conec molt bé a mi mateix, ja sigui perquè l'esport personalment m'ha ajudat moltíssim i llavors ja sé més o menys els recursos que necessito o cap a on tirar per poder encaminar la vida quotidiana com millor vagi. Pel que fa al projecte de quan vaig començar a competir amb esquí de fons i curses de muntanya, va ser quan jo estava jugant al hoquei i anava pujant d'edats i de categories, va haver-hi un moment que la meva discapacitat no podia donar el 100% de la seva versió. I sí que és cert que el Hockey Club Montbui em deixava quedar amb equips inferiors i poder entrenar al 100%, però la meva necessitat era poder competir, poder entrenar, poder viure victòries i derrotes amb ells. Llavors vaig decidir dedicar-me al món de la muntanya, perquè per mi la muntanya ha sigut un mestre espectacular i per mi és un gran amor. Llavors poder compartir mil històries amb ella per mi era brutal. Llavors vaig decidir ficar-me en el món de l'esquí de fons, ja que era un esport que des dels 5-6 anys que el practico, i el meu objectiu no era ni molt menys competir, sinó el meu objectiu era millorar a nivell tècnic, i vaig conèixer una persona que havia anat a una Copa del Món i tenia una bipedàcia a la part dreta. Llavors va ser quan jo em vaig preguntar que si ell hi havia pogut anar perquè jo no hi podia anar-hi. Llavors a partir d'aquí vaig buscar un club, vaig buscar una entrenadora, vaig buscar recursos per poder aconseguir el meu somni, que era competir en una Copa del Món i poder viure totes aquelles vivències. Penseu que em vaig haver de buscar sponsors, vaig haver de fer 1000 trucades perquè no hi havia cap entrenador especialitzat en esquí de fons, vaig haver de moure 1000 històries per poder aconseguir aquestes vivències que estic vivint ara i treballant per poder-les aconseguir. És cert que no hi havia cap recurs i que la meva última carta va ser enviar el meu projecte a la Federació Espanyola. La Federació Espanyola m'obria les portes de bat a bat i em va dir que sí a tot, que m'ajudarien amb tot el que poguessin. Però vaig tindre un problema, que a l'hora de la veritat, el primer any havia d'anar a 5 curses de Copa del Món i em van portar 0. Per mi va ser una caiguda molt heavy, perquè penseu que portava un any treballant per aquells somnis. Però va ser el moment d'aixecar-se, de valorar tot el que estàvem fent i de continuar treballant per l'any que ve poder-hi anar. El següent any, amb meus pares em van pagar un viatge a Noruega en què vam anar tota la família i la meva entrenadora, la Laia Obert, que estic super encantat de treballar amb ella i
i de que m'ajudi amb tot aquest projecte, que ja sap que és un pilar fonamental, i vam poder viure aquelles vivències i poder aconseguir el meu somni. A partir d'aquí ja va ser anar treballant a poc i avui dia porto 9 Copes del Món a darrere i l'objectiu és treballar per uns Jocs Olímpics i Paralímpics i els Mundials, així que a tope. I pel que fa amb curses de muntanya, més o menys el mateix. Quan vaig començar amb esquí de fons va ser moment de començar a treballar o buscar altres objectius per a l'estiu poder entrenar al 100%, i les curses de muntanya eren un molt bon mètode per poder entrenar i poder treballar amb ganes. El fet de poder acabar fent tota una pista sencera d'esquí de fons penso que no és relatiu, perquè depèn de l'entrenament o depèn de les situacions, fas una cosa o fas una altra. Llavors, ara mateix no sé quan va ser el primer cop que vaig fer una pista sencera, però hi ha pistes que són més llargues, pistes que són més curtes, llavors penso que no és algo rellevant o relatiu a poder valorar, ja que hi ha molts factors que provoquen que jo pugui fer una pista o no la pugui fer. Llavors, millor sí que fa molt temps que feia una pista, però millor quan et vaig fer vaig tardar 3 hores i ara tardo mitja hora. Llavors no sabria dir ara quan vaig fer la meva primera pista sencera amb esquí de fons. A nivell esportiu sí que m'ha tancat portes, com us explicava abans, vaig tindre l'anècdota amb el hoquei, però per contra m'ha portat moltes històries, moltes vivències i històries brutals que sense discapacitat no hagués pogut viure mai, com anar a Copes del Món i conèixer moltíssima gent amb altres tipus de discapacitats, ja sigui d'accidents de cotxe, de moto, ja sigui com per exemple casos com el meu que són de naixements, o ja siguin, per exemple, als Estats Units, sempre ho dic, als Estats Units el 90% dels esportistes paralímpics són exmilitars, que a partir d'expedicions militars els han patat bombes a les cames o als braços i s'han quedat sense extremitats, i l'esport ha sigut una eina superpositiva de reinserció a la vida quotidiana i de poder desenvolupar els seus somnis i els seus projectes de vida. I per mi sí que hi ha hagut moments que l'esport ha sigut un impediment o una barrera, però el que m'ha portat l'esport ha sigut espectacular a nivell de vida quotidiana, de conèixer a mi mateix i de poder conèixer una societat o una manera de treballar la discapacitat superpotent i de conèixer històries brutals que ha hagut de superar la gent que no té la discapacitat de naixement. El que em fa entrenar i continuar lluitant cada dia pels meus somnis és el simple fet de poder continuar vivint històries espectaculars, conèixer vivències i gent que ha hagut de superar diferents adversitats i que lluiten pels seus somnis, i llavors això és el que realment em fa lluitar pels meus projectes i les meves històries, i poder compartir a la mateixa vegada amb gent com vosaltres, amb gent que m'acompanya amb els meus somnis, amb els meus projectes, i poder donar una visió de la vida, penso que molt diferent a la que jo tindria, per exemple, si no hagués tingut l'oportunitat de poder conèixer aquest món i l'esport adaptat. Quan jo vaig començar a fer esquí de fons a nivell competitiu, l'anècdota més divertida i que encara em passa és que jo esquio amb un bastó, i llavors la gent, com era l'únic discapacitat o dels pocs discapacitats que competia a nivell ordinari, la gent es pensava que m'havia fet mal o que m'havia caigut o que havia trencat el bastó, i en molts casos el mateix públic em donaven el seu bastó perquè jo l'agafés amb la mà dreta
i pogués continuar competint sense cap mena de problemes. O per exemple, a vegades ens passa que deixem el material a la neu per poder acabar de fer les 4 coses que es quedin de fer per abans d'entrenar i a vegades salta algun company d'equip o entrenadora i diu qui és el friqui que ha perdut el bastó i tu passes per allà saludant a la gent. Són anècdotes que passen i que també fan veure als companys que pel simple fet de tindre una discapacitat que no passa res i que ho pots fer totalment normal sense cap mena de problemes. Per mi l'esport adaptat és un món molt ampli en què cada persona té una discapacitat diferent i el seu cos treballa completament diferent al company que té al costat que potser té el mateix que ell. I per mi els resultats sí que són importants perquè és la base del caire competitiu, però el que sí que hauríem de saber valorar o que sí que s'hauria de saber valorar a nivell competitiu o a nivell de poder aconseguir els somnis de cada persona és l'esforç que està fent, la motivació, tot el sacrifici que està fent aquella persona per arribar a l'estat on vol arribar. En el meu cas, per exemple, jo soc una persona que a nivell físic se'm veu una mica coix i la mà dreta és cert que no la faig servir, però a nivell competitiu soc una de les persones que més afectades està, llavors tinc el problema que els meus resultats no són els adequats pel que em demana, per exemple, la federació. Llavors, algunes portes les tinc tancades pel simple fet que els resultats que em demanen per mi i per les meves capacitats no són factibles. I llavors una mica la meva feina, el que estic batallant, en el meu cas, per exemple, és que valorin tot l'esforç que jo hi faig, que jo estic dedicant dia a dia, setmana a setmana i any a any, a poder aconseguir els meus somnis i que no mirin tant des del despatx uns resultats que a vegades poden anar bé, a vegades poden anar malament, o per exemple, jo fins ara només anava amb una Copa del Món a la temporada i és una lliga, són diverses curses. Llavors, si jo amb aquella cursa tinc un mal dia, el meu peu dret no té ganes de competir al 100%, trobo que no és correlatiu o que no és una manera de solucionar uns resultats que no són adequats. Llavors, una mica la meva funció ara mateix i que estic treballant-hi és que valorin moltes coses i que els resultats sí que són importants, però que no és el més important per poder aconseguir on vols arribar. Per mi el fet de poder-me dedicar dia a dia, per mi és una sort. És cert que hi ha dies que no tens ganes o que estàs cansat i et quedaries al sofà en lloc d'anar a entrenar, però realment l'esport, el que a mi m'ha portat és brutal. Llavors sé que és la meva feina, que tinc la gent que m'acompanya i els meus sponsors. Llavors és una manera de dedicar-los el meu temps, el meu esforç, i llavors saber que només per aconseguir un objectiu s'ha de treballar. Llavors aquest fet a vegades costa més o costa menys i llavors s'ha de valorar i s'ha de lluitar. Però per mi és brutal poder, tot i els entrebancs i els murs que m'estic trobant, és brutal poder-m'hi dedicar al 100% i per molt que sigui a vegades i per moltes coses que hagis de deixar de fer perquè necessites entrenar o necessites pensar només en l'entrenament i descansar, que també és superimportant. Jo ho dic molts cops, amb els companys o amb els col·legues no puc quedar, ja sigui o perquè estic entrenant o perquè he anat a entrenar o perquè necessito descansar perquè el meu cos m'està demanant descansar en aquell moment perquè he fet un entrenament dur o perquè porto moltes hores entrenant i llavors el meu cos em demana estar al sofà i descansar una mica perquè per el dia de l'endemà estar descansat i poder donar el millor de mi. Doncs sí, he estat practicant diversos esports, m'agrada molt l'alpinisme i l'alta muntanya, he fet
moltes rutes, moltes travessies amb motxilla grossa, he fet molts 3.000, alguns 4.000, he jugat al hoquei, com us explicava, esquí de fons, he fet alguna de natació, que també és superimportant, encara que em costi, penseu que em costa moltíssim la natació, però és cert que em va molt bé per la meva part dreta. Llavors són d'aquells entrenos que has d'anar-hi motivat, has de buscar la motivació per poder-ho fer i poder estar a tope en aquells moments, en aquella estona d'entreno que toca, perquè són coses que s'han de fer i que et van bé el dia a dia per poder treure el millor rendiment possible. Us podria explicar que una Copa del Món ha sigut una de les millors experiències que he viscut a nivell competitiu, o poder competir contra el Kilian Jornet o contra l'elit internacional. Però realment per mi les millors vivències que he viscut ha sigut aquelles curses que els companys d'equip m'han ajudat o m'han acompanyat en els últims quilòmetres o últims metros a arribar a la línia de meta. Per mi, que els companys d'equip que han acabat la cursa m'acompanyin i poder compartir en aquells moments amb ells, per mi ha sigut una de les millors experiències que he viscut mai. O recordo uns campionats d'Espanya que vaig patir moltíssim a Jaca, a Can d'Anxú, amb una boira espantosa, i arribar als 100 metres de la línia d'arribada i començar a sentir gent i animant-me, i per mi han sigut moments espectaculars en la meva trajectòria esportiva. Realment la discapacitat mai m'ha fet sentir inferior a la resta de persones o a la societat, ni menyspreciat, sinó al contrari. Gràcies a la discapacitat he pogut viure històries o anècdotes que m'han fet créixer com a persones, que he pogut compartir amb tota la gent que m'ha envoltat durant aquests anys, i penso que és brutal poder tenir una discapacitat, poder transmetre uns valors a la resta de la societat molt potents, i estic molt agraït de poder-ho tindre i poder compartir totes les vivències que em passen amb la resta de gent que m'acompanya. De les adaptacions quotidianes que fem cada dia o que hem de desenvolupar, realment no n'hi ha una que em costi més o que em costi menys. El que sempre comento és que jo millor en lloc de tardar 5 minuts tardo una hora o mitja hora pel simple fet que necessito fer les coses amb una mà o només amb la part esquerra. Llavors això provoca que tardi molt més o una mica més a poder fer les coses quotidianes. O per exemple rentar plats em costa, però he trobat les solucions a partir de ficar els plats o apoyar-los amb la mateixa piqueta i poder-los rentar, però sí que no és el mateix com si tingués les dues mans al 100%. Llavors tot això ho he de comentar amb la gent que m'acompanya al dia a dia, perquè siguin conscients que hi ha dificultats que potser no em surten al 100% o que em costen molt més. O per exemple, una típica anècdota que m'agrada molt explicar, jo quan vaig a casa dels col·legues no faig servir ganivet perquè la mà dreta no pot agafar el ganivet i tallar, i tot ho deia d'un forquilla, i el problema que hi ha o la gràcia que faig servir és que quan jo paro taula mai fico el meu ganivet, o si el fiquem jo mateix el vaig a treure perquè no m'agrada rentar plats o ho trobo inútil haver de rentar un ganivet que està net. O una altra anècdota molt divertida és que quan jo tiro fotos, soc dissenyador gràfic, entre altres coses, i quan tiro fotos tinc el problema que el disparador està a la dreta. Solució, em giro la càmera i d'aquesta manera amb el dit gordo puc disparar sense cap mena de problemes. Però què passa? Quan jo vaig a l'ordinador a descarregar les fotos, totes les fotos em surten a la inversa. Però són anècdotes que van passant, i llavors què passa? Que aquestes fotos les haig d'anar girant cada 2x3, o si l'ordinador em detecta que la foto està al revés i les passo amb alguns col·legues, haig de tindre en compte aquestes cosetes. Jo sempre dic que la discapacitat per mi ha sigut una manera de viure, una manera d'enfrontar la vida superpositiva,
i que tota persona que té una discapacitat, jo el que recomano moltíssim és que vagi a veure esport adaptat o l'Abundant, per exemple, que vagi a fer una visita, que és una de les institucions o dels instituts de rehabilitació més bons que hi ha d'accidents, i que s'empapin de moltes històries, de moltes vivències, de que hi ha gent que té la discapacitat de naixement, com en el meu cas, però hi ha gent que ha tingut accidents de moto, accidents de cotxe, accidents de mil històries, i és una manera de poder fer veure a molta gent que la pateix d'una manera molt diferent a la meva, penso, i que pot ser molt positiva per enfrontar la vida de manera positiva i de manera que la discapacitat et pot donar un ventall d'històries que sense ella no podries viure. I aquest missatge també el faig transmetre a persones que no tenen cap discapacitat, perquè realment els valors que comporta tenir una discapacitat són molt positius i són molt enriquidors per la societat en si. La meva fita més important us podria explicar que han sigut mil històries, ja sigui des de començar a caminar, des de fer muntanya, des de començar a jugar a hoquei en patins, des de fer esquí de fons, però realment els projectes més potents o que més treball m'han aportat per lluitar pels meus somnis han sigut fer alta muntanya, fet molts 3.000. Penseu que tinc un currículum de molts 3.000, he fet alguns 4.000 pel Marroc, pels Alps, he jugat al hoquei amb l'equip ordinari sense que la resta de companys tinguessin discapacitats, i ara estic lluitant per copes del món a nivell amb discapacitat, d'esquí de fons, i intentar, l'any que ve tinc l'objectiu d'intentar anar a uns mundials a Noruega d'esquí de fons i arribar a uns Jocs Paralímpics el 2022. Però un altre repte superpotent i que estic super motivat i super engrescat és poder competir en copes ordinàries de curses de muntanya a nivell internacional, a nivell de copes del món. He corregut contra el Kilian Jornet, contra la Laura Urguer, la Sheila Vilés, contra tota l'elit internacional de curses de muntanya. He estat corrent contra ells. I si el coronavirus ens permet aquest estiu fer algunes curses, tinc previst córrer la Copa del Món del Coma Pedrosa al juliol, i hi ha mundials a Barruera en què estic apuntat a 2 proves del circuit. Quan jo era petit, quan anava a l'ESO o a primària, vaig estar en una escola de patinatge fent de monitor i jo entrenant. I estava gaudint molt del hoquei i d'aquelles vivències, i els vaig proposar que volia jugar amb l'equip ordinari perquè no hi havia cap equip amb discapacitat, i em van dir que mai podria jugar a hoquei pel simple fet de tenir una discapacitat, i que si rebia una empenta, que podia passar perfectament perquè el hoquei és un esport de molt de contacte, podia anar a petar a l'altre cantó de la pista. Jo en aquell moment em va caure molt a sobre, no us ho negaré, però tenia dues opcions: o quedar-me a casa veient com la resta de companys jugaven i aconseguien els seus somnis, o intentar-los aconseguir. Quan vaig anar al Hockey Club Montbui, els hi vaig proposar el meu projecte, les meves històries, em van obrir les portes de bat a bat i vaig poder jugar els meus partits, vaig poder marcar el meu gol, vaig poder entrenar sense cap mena de problemes i vaig poder viure victòries i derrotes, que era el més important per jo créixer com a persona i créixer com a esportista. Jo amb els partits només jugava 2 minuts, però aquests 2 minuts per mi eren brutals, i estava clar que els companys donaven el 100% perquè jo pogués jugar sense cap mena de problemes, però jo en contra, coneixeu el xupabanquillos, que hi ha una època que hi ha els rumors del xupabanquillos? Doncs jo em convertia en el xupabanquillos de la resta de partits, i el meu rol llavors era poder cridar, animar i donar el millor de mi
tot animant els companys perquè ells donguessin la millor versió seva i intentar guanyar el partit o jugar a hoquei com sabíem com a equip. Llavors penso que la meva funció amb aquell equip, a part de poder disfrutar-lo moltíssim jugant a hoquei, era poder donar el millor de mi perquè la resta de companys disfrutessin de l'equip que formaven i de les vivències que estaven vivint en aquell moment. Pel que fa al bullying, com bé em comenteu, van intentar fer-me bullying 3 vegades, una a primària i 2 a l'ESO, i realment el fet de tindre una discapacitat era molt fàcil trobar una història per poder-se'n fotre de la meva situació. Penseu que els 3 cops que van intentar-me fer el bullying era per enveja. Era per enveja de que jo tenia molts més amics que ells, de que el fet d'esforçar-me moltíssim l'escola i la societat em recolzava moltíssim pel simple fet que no em feia res tindre una discapacitat, perquè a vegades el fet de tindre una discapacitat se't cau molt a sobre, i tots aquests temes feien que la gent s'emprenyés amb mi i que trobessin a partir de la discapacitat o de la mi parència una branca o una història per poder-me fer patir o intentar-me fer patir. Però jo tenia molt clar de la meva situació i que la societat entenia el meu cas i entenia la meva situació, llavors era molt fàcil d'anar a parlar amb ells i de resoldre-ho en 2 minuts, perquè era tan fàcil com anar a parlar amb els professors, anar a parlar amb els companys, anar a parlar amb els pares i tallar-ho en sec. Llavors realment han sigut 3 casos que em serveixen molt per explicar que pel simple fet de tindre una discapacitat van haver-hi 3 situacions que es van intentar fotre's de mi, però que pel simple fet de ser conscient ho vaig poder parar molt fàcil. El que fa a la part dreta i esquerra, és cert que la part dreta està molt menys desenvolupada que la part esquerra, pel simple fet que amb la part dreta faig molt poca cosa, sí que la puc moure però no la treballo al 100%, llavors es nota que hi ha un canvi bastant heavy a nivell muscular entre una part i l'altra. Tota la part dreta en comparació a la part esquerra. I a nivell de càrrega és cert que com faig molt més esport i la part esquerra la treballo molt més, se'm carrega molt més abans i ho haig d'anar controlant. Però és qüestió de conèixer el seu propi cos, de conèixer com treballa i de valorar com tu mateix, a base d'autoconeixença del teu cos, també vas veient què necessites, què no necessites, si has d'anar al fisio, si no has d'anar al fisio. Llavors és qüestió de saber valorar totes aquestes coses i llavors començar a treballar a partir d'estiraments, a partir de fisios, a partir d'exercicis musculars. Jo vaig començar bastant tard en competir amb esquí de fons i curses de muntanya. Jo soc una persona que l'esport sempre m'ha acompanyat amb el meu dia a dia i amb la meva trajectòria i m'ha ajudat moltíssim a poder saber què em passa i qui soc, però jo vaig començar als 18 anys a competir amb esquí de fons i curses de muntanya. Fins llavors feia hoquei, que vaig estar molts anys, però realment competir amb aquests 2 esports va ser a partir dels 18 anys que vaig fer un canvi de xip, em vaig motivar amb aquest projecte i a partir de llavors les competicions, vaig començar amb molt poques competicions a l'any i ara estic fent moltes competicions, una cada 15 dies pràcticament durant l'any, perquè per mi és una motivació per poder entrenar, per aconseguir els meus somnis, poder veure companys i amics que
que només ens veiem a les competicions i per poder estar en contacte amb la natura, perquè per mi la natura és brutal. Llavors és una manera de poder estar amb ella i de poder compartir mil històries al seu costat. Pues res, pues aquestes han sigut les preguntes, moltes gràcies per tot i espero que us agradin i que us motivin amb els vostres projectes. I jo sempre ho dic que cada persona té el seu projecte, té les seves aventures, les seves històries, i que a mi m'ha agafat per l'esport, però que si una persona, el seu somni és ser el millor pilot d'avió, pues és qüestió de treballar-ho, de lluitar-ho i d'estar clar que haurem de plorar i haurem de treballar moltíssim i ens trobarem molts murs, però si som capaços de poder-ho aconseguir, pues serem capaços de lluitar-ho i arribar fins al final. Pues res, moltes gràcies i fins la propera.